Hola, bona tarda. Benvinguts al programa La teva cuina. Avui hem anat a casa de la Carme. Carme, bona tarda. Bona tarda. Quin plat ens prepararàs? Mira, és un pastís de crema i poma. Un sobret de royal, veus? Aquí la farina. Que veig que ho fas aquí a la mateixa bossa. I ho vaig a la bossa perquè abans ho fèiem d'allò, ho fèiem una escorredera i d'allò, però ara aquí, fet així, es va molt bé. Veus? Tapes així. Veus? Fas així. I llavors es barreja bé. Es barreja i s'estava la farina. I ja està. Això posem aquí la pasta, que veus que queda maca? Sí, sí. Això sobretot s'ha de mirar de posar la mantequilla i la farina perquè després puguis treure que no s'enganya. Amb la crema, que em sembla que ja n'hi ha prou. I ara posarem la poma. La poma has dit que és poma bullida. La poma està bullida amb una mica d'aigua, sucre i un ragit de conyac. Si vols posar fruta, també pots posar-hi fruta, però el que passa que la fruta ja ven aquí a la poma i tot, trobo que pega més quan és un pastís sense relleno, exactament, sense relleno dintre, saps? Sí, però si no igual seria massa embafós tant. Sí, doncs llavors la fruta d'allò. I els pinyonets, doncs, sempre entren bé. Sí. Veus? Ja està. Bueno, veus? Ja està. Ja tenim el pastís. Acabat. El vol veure millor així? Doncs moltes gràcies per haver participat al programa La teva cuina. A vosaltres. I aquí tens un val de compra i gentilesa del patrocinador, que és la jardineria Vives. Moltes gràcies. Doncs fins aquí el programa d'avui. Esperem que hagi sigut el vostre grat. Bona tarda.